Si tu ja no m'estimes, vine i digue-m'ho a la cara. Si tot eren mentides, doncs per què ha de durar? De tot el que em vas prometre, ara només queden paraules. Cada setmana, una veu. Cada setmana, una entrevista. Si tu ja no m'estimes, vine i digue-m'ho a la cara. Si tot eren mentides, doncs per què ha de durar? De tot el que em vas prometre, ara només queden paraules que marxen tal i com un dia van arribar. Si tu ja no m'estimes, vine i digue-m'ho a la cara. Si tot era mentida, doncs per què ha de durar? De tot el que em vas prometre, ara només queden paraules que marxen tal i com un dia van arribar. La música que avui em guia no m'ha deixat mai la mà. La mà em cura les ferides, les que jo sol no puc tancar. Tantes pedres pel meu camí, mentre bancat tants cops que avui no puc seguir. Doncs, com hem dit anteriorment, avui tenim amb nosaltres de nou a l'Edu Esteve. Si tu ja no m'estimes, vine i digue-m'ho a la cara. Si tot com sona de bé, això, com sona de bé. De tot el que em vas prometre, només queden paraules que m'estimes. Si tu ja no m'estimes, vine i digue-m'ho a la cara. Si tot era mentida, doncs per què ha de durar? De tot el... Edu Esteve, benvingut de nou, com estàs? Què tal, com estàs? Molt bé. Escolta'm, enhorabona, eh? Molen molt aquests dos temassos, eh? Moltes gràcies. Els hem tractat amb molt de carinyo. Es nota aquí la producció, eh? I no és broma, nota moltíssim. La veritat és que tinc la sort de conviure amb el productor i la veritat és que es fa tot més fàcil sent tan amics i ens entenem molt bé i ja et dic, això va sortir molt, molt bé, la veritat. Tenim aquests dos temes, ara estem escoltant M'estimes i també tenim A200, que és un projecte que jo crec que és molt ambiciós, que bé, després de l'èxit de La Primavera, No vull despertar i La cadena, els tres primers senzills del seu EP, d'aquest EP Ara o Mai, el passat 12 de gener doncs presentaves aquests dos temassos, no? Que formaran part d'un nou projecte, oi? Sí, la veritat és que sí. Mira, volíem canviar una mica el gènere, l'estètica de tot el... Bueno, al ser un projecte nou, volíem fer com una rentada de cara una miqueta també i presentar coses noves amb un estil nou, que és així, el pop més electrònic. I la veritat és que molt content perquè, bueno, ja et dic, estem en un nou projecte amb molta il·lusió, moltes ganes, que aquests últims mesos vaig estar una mica raro a nivell d'ansietats i tal, perquè realment estava, bueno, moments complicats, no, personalment. La vida, com estàs ara? Ara millor, més il·lusionat, content i amb ganes de treure doncs, aquest projecte endavant. Estic molt content de les persones que m'estan ajudant i la veritat és que molt, molt feliç ara mateix. El que parlàvem, no?, l'altra vegada, i que parlem ara cada cop més amb els artistes que anem entrevistant, aquesta importància de la salut mental, eh? Sí, la veritat és que, bueno, al final, tant si ets artista com si no... És igual, sí. Que ens toca a tots, i més després de venir del Covid i tota la pesca que ens han deixat allà tancats durant mesos i mesos, jo crec que, bueno, cada vegada està agafant més importància, o se li dona més importància perquè la té de veritat, i crec que és positiu parlar obertament d'això. Tothom té problemes a la seva vida, i si no en té, segur que està algun amagat por ahí que encara no ho sap. I com bé dius, és important fer-ho saber, no? O sigui, sí. no tenir por. ni vergonya a dir vaig al psicòleg. Ja està, no hi ha problema. Jo sempre el que dic és, quan ensenyes les teves debilitats, per així dir-ho, encara et fas més fort, no? Llavors, vas veient que quan ensenyes el que de veritat et preocupa o coses que et passen pel cap, veus que hi ha molta gent que també li passa el mateix. I jo crec que s'ha, doncs, compartir tots aquests pensaments per no sentir-nos sols, tampoc.
Exacte, exacte. I compartir-ho i sentir-nos escoltats, que això és important. I tant. Moltes vegades ho diem, no? Que tant és important explicar-ho com tenir una persona al costat que t'escolti, simplement que t'escolti. Sí, sí. Simplement que t'escolti. Jo ja tinc la sort de que tinc el meu coach que m'ajuda. Sempre ho explico. Abans d'arribar a ell vaig passar per 5 o 6 persones també, de l'àmbit de la salut mental, sí, però que al final has de tenir una cohesió, digue-li energètica, digue-li algun tipus de connexió que doncs mira, et fa estar més còmode, més relaxat i t'ajuda més, no? I llavors pues, jo crec que el més important és la connexió amb l'altra persona, que t'escolti com tu ho has dit i que et doni les eines per treballar aquests problemes que puguin anar sortint al llarg de la vida. Mira, deixa'm escoltar una estoneta d'aquest A200, què et sembla? I tant, endavant. Vinga, t'amasso també. Conduint per un circuit tancat, perquè el laberint que m'ha atrapat. Vaig a 200, no vull frenar. Vaig a 200, no vull frenar. Tant el carril que has derrapat. Tothom vol veure'm estampat. Vaig a 200, no vull frenar. Vaig a 200, no vull frenar. Qui vol això? Us deixo enrere amb la posta de sol. Aquesta carrera avui la guanyo jo. Deixa't de fakies, deixa't de jocs. Estic preparat per qui vingui per mi. Ara sóc lliure, m'enduc tot el fi. Se m'ha fet llarga aquest puto camí. Però és que sóc l'únic que confia en mi. Mi. Tot el que volia s'ha complert. I tot el que esperava d'ells també ho he entès. Ara estic racing a cor obert. I els hi dono les gràcies a cada concert. Tant he perdut, tant he guanyat. Tota una declaració d'intencions. Aquest tema m'ha agradat moltíssim, Edu. Merci, tio. M'ha agradat molt, de veritat. La lletra és brutal, vull dir, és tal qual. Pim-pam directe, saps? És un punx, saps, allò de dir pa. Sí, al final quan ets artista, jo crec que passa molt a molts artistes, ja no només de l'àmbit musical, jo crec que hi ha un punt en el que et sents molt sol i veus com tot va molt ràpid, no? I al final dius, hòstia, va sortint gent que la van col·locant més amunt, més avall, tal, i llavors tu l'únic camí que et queda és anar a saco, anar a 200, com veia la cançó. Tal qual. I no parar, perquè al final és molt dolent. A mi em passa a vegades que em comparo sense voler amb altres artistes i tal, i llavors aquest tipus de pensament ocupa un lloc en el meu cap que el podria estar utilitzant per una altra cosa, no? I llavors és intentar també separar aquests pensaments intrusius que no ajuden i anar al teu rotllo, anar a 200 i en línia recta i cap endavant. I cap endavant, eh? Aquest nou projecte, Edu, si no m'equivoco, gira al voltant dels colors. Exacte. Colors que perquè vegis que nosaltres estem al quite. No, perquè ens agrada, i a part que, ostres, ets un artista que ens mola. Colors que ens transmeten unes emocions. Ens podries explicar una miqueta el per què? Sí, mira, al setembre jo no sabia ben bé com enfocar aquest nou projecte. La veritat, estava com, saps allò que dius, en crisi, que dius, hòstia, ara de què parlo? Perquè a vegades sí, et poden passar mil coses, però dius, hòstia, però realment de què vull parlar, no? I de què vull, el nou projecte, com el vull enfocar, no? Sí, i llavors, vaig fer unes xerrades a la meva universitat, a la que jo vaig estudiar, de presentació i tal, i vaig recordar que jo he estudiat ADA i màrqueting, i vaig recordar que una professora de màrqueting ens deia que era molt important tot el tema dels colors, perquè cada color transmetia una emoció. Sí, no? Jo també vaig fer una classe a periodisme, bueno, periodisme i tal, també ens feien el tema dels colors, no? I és brutal. Exacte. I són claus, no? Perquè no saps per què, però el teu cap et porta allà, ho assimila amb això. No? Sí, sí. I llavors jo que estava pensant, o sigui, li estava moltes voltes i dic, hòstia, les cançons també transporten a aquestes emocions, no? Una cançó et pot emocionar i et pot transportar cap a un lloc o cap a un altre, no? I vaig dir, hòstia, per què no junto les emocions de les cançons amb les emocions dels colors, no? I llavors va una mica d'això. És un àlbum que
que hi ha principalment els quatre colors, el vermell, el verd, el blau i el groc, i durant aquest any i mig doncs, hi he passat per diferents etapes i diferents emocions que són aquests colors. El vermell, doncs, per exemple, ara hem començat amb el vermell, sí. I el vermell per mi és com el color de les injustícies, no? De la ràbia, de l'enfado, la ràbia, de coses que... Sí. No? De la sang, el vermell de la sang és la típica. Sí. I res, doncs, passa primer per aquesta etapa i després s'anirà cap a una altra. Té com un eix cronològic que va seguint i també fer-ho... és també com una crítica als canvis constants, no? Que ara tot va molt ràpid. Tot va molt ràpid. Avui ho comentava amb una amiga meva, precisament. Tot va 200. Em varia gent. Tot va 200. És que la teva cançó és clavat el que està passant ara mateix, no? O sigui... I realment, a vegades, no et dona temps de disfrutar. No, i d'assimilar. Exacte, i d'assimilar el que estàs vivint. Exacte, i el present és de les coses més valuoses que tens, perquè el futur no saps mai què passarà, i el passat ja l'has viscut, llavors no... Està. Has d'estar present en el present, i a vegades costa molt perquè l'anar tan ràpid, doncs és una mica això també. No, l'anar ràpid és criminal. Mira, jo sempre recordo una frase de Dani Macaco, no? La prisa mata. I jo també crec que és així, o sigui, la prisa mata, o sigui, ens mata tots, o sigui, aquesta voràgine constant de ara aquí, ara allà, dius, ostres, un moment, o sigui, deixa'm parar i pensar què estic fent. O sigui, primer què estic fent i després cap on vaig, no? O sigui, primer què estic fent ara. I després, total. Cap on anem, no? Els catalans haurem de fer a poc a poc i bona lletra. Aquí està. No? Aquí està. Hauríem de frenar una mica perquè és que anem molt ràpid amb tot. Molt ràpid. I sobretot el que és l'àrea de Barcelona. O sigui, l'àrea de Barcelona és criminal. Sí, jo tinc la sort d'estivejar per allà a l'Empordà. Ostres, i la veritat és que quan notes, pujo cap allà dalt és un canvi brutal de tranquil·litat i de pau. Barcelona és la ciutat que va més ràpida amb diferència de tot. No? Que a mi m'agrada molt, Barcelona m'agrada molt. I tal, però jo a mi em diuen viure a Barcelona, jo no podria. O sigui, sí, a mi també em costaria, Saps, allò... I vinc al costat, vull dir... Però, clar, és igual, no puc. Saps? I he treballat. M'encanta, però em costaria també. I té coses molt guapes, vull dir que, escolta'm, jo a Barcelona hi ha de tot. Però, saps allò de dir el dia a dia? Ostres, el dia a dia allà a Barcelona, quan anava a estudiar o treballar, era... Entrar i sortir a Barcelona és criminal. És criminal, metro... Allà el que funciona, perquè si hi ha tanta gent, vol dir que funciona bé. És cert. Escolta'm, i déu-n'hi-do els festivals que has fet aquest any, El 2023, vull dir que déu-n'hi-do, i els que venen. Increïble, i els que venen. Sí, aquest any presentem, ja que tinc. Guai. O només el projecte nou, farem una bona gira, una reestructuració del directe. Sí. Ja ho estem veient per les xarxes, que estàs allà currant, Sí, bueno, canvi de look, canvi de tot. Sí, perquè clar, la gent va veure, ostres, avui el cabell blau, demà el cabell vermell. Sí. La gent, què li està passant a l'Edu? S'està tornant bipolar? Exacte. No! Exacte. Com es diu? Personalitat múltiple? Sí. Al final és perquè quedi visualment també, perquè quedi clar i que la gent doncs vegi, no? Que això que hem dit abans, no? Que els canvis també són bons, en certa mesura, però clar, canvis tan ràpids... No. A mi, la veritat és que no cal. M'ha anat bastant bé, també aquest any i mig he canviat molt la meva manera de pensar de fa 2 anys. Sí. La meva manera d'entendre la indústria, la meva manera de veure les coses, no? Agafar-ho d'una altra manera. Sí, i també és xulo, no?, veure aquesta evolució, perquè al final, si et quedes al mateix lloc, és com... Bueno, mateix lloc, mateixa manera de pensar, i no deixes que entrin altres pensaments o altres persones a la teva vida que pensin diferent per al final escoltar-les i dir, ostres, pues, potser aquestes persones doncs, pensen d'una altra manera que jo i, ostres, potser saben, almenys escoltar-les, hi ha moltes persones que es queden tancades en els seus pensaments i no obren la ment a noves idees i tal. Això ho hem d'arreglar una miqueta, Sí, exacte, no? Pensar per un mateix.
que no costa sí. tant, de tant en tant. Però guai, guai. Els canvis són positius i al final, en certa mesura, no tan ràpids, però, no, però mira, en certa mesura són positius. Jo me'n recordo sempre d'aquella frase del capità Siam, que era un senyor que sortia per TV3, que sí, sí, era canvi climàtic, que deia els petits canvis són poderosos. Doncs jo crec que això, o sigui, els petits canvis realment són els que fan canviar el món. A poc a poc sí, sí. Vas fent i no saps per què, però de granet en granet es fa molt, a vegades, vull dir que no cal allò... Efecto mariposa, efecto mariposa. Exacte, correcte, aquí està. Butterfly effect. Déu-n'hi-do. Edu, escolta, m'ha sigut un plaer tornar a parlar amb tu. No sé si vols afegir alguna cosa més. No, que moltíssimes gràcies per convidar-me un cop més. No, quan vulguis, ja ho saps. Parlem... El pròxim color, et faig un spoiler així, que ja ho he dit una miqueta. El pròxim color és el color verd. Oh, el color verd m'encanta. El color de l'esperança, de tornar a trobar com el camí en un mateix, perquè a vegades quan estàs... Perdó. Amb el vermell, tan enfadat i tan embuirat. A vegades, sí, exacte, ho has dit perfecte, embuirat és la paraula. Sí, sí, que no saps cap on vas. I llavors quan se'n va tots aquests pensaments, tornes a trobar el camí i et fas fora allà. Doncs llavors el color verd és aquest, el color de la natura, de tornar a connectar amb tu mateix. Mm-hmm. Ai, com m'agrada parlar amb l'Edu Esteve sempre. Edu, moltíssimes gràcies com sempre per atendre'ns, una abraçada ben forta i sort en tot el que facis, que t'ho mereixes. Sí, va, pues. Adéu. Les que marxen tal i com un dia van arribar.